L'Associació Cultural Grup d'Art 4 de Balaguer convoca l'11è concurs internacional de cant líric Germans Pla Ciutat de Balaguer els dies 21 i 22 d'octubre. Els objectius principals d'aquest concurs són descobrir noves veus, recolzar les joves promeses i donar a conèixer l'obra i figura dels Germans Pla, músics del segle XVIII d'arrels balaguerines, a més d'apropar el cant líric a la ciutadania. Un concurs que es desenvoluparà en dues fases, semifinal i final, totes dues presencials al Teatre Municipal de Balaguer. Seran audicions obertes a la ciutadania. Pel que fa als premis, el guanyador o guanyadora s'endurà 4.000 euros a càrrec de la Paeria de Balaguer i una gira amb la xarxa de músiques de les joventuts musicals de Catalunya. El segon premiat rebrà 2.000 euros a càrrec de la Diputació de Lleida i el tercer 1.000 euros a càrrec de l'Associació Grup d'Art 4 de Balaguer. Tots tres premiats gaudiran també de la participació remunerada al concert del cicle de música Germans Pla Ciutat de Balaguer 2024. Hi haurà també un seguit de premis especials com el de la Fundació Victòria dels Àngels, el Premi d'Amics de l'Òpera de Lleida, el Premi d'Orgues de Ponent i el Pirineu i el Premi del Públic, que suposen des d'una beca a l'oportunitat de realitzar altres recitals. Montserrat Cots, presidenta del Grup d'Art 4, parla de la motivació que suposa per als participants el fet de donar-se a conèixer, així com pels importants premis que reben. Els participants venen perquè ells estan finalitzant, quasi tots han acabat ja la carrera i estan al moment de projectar-se. I aleshores, de la manera de donar-se a conèixer els concursos. És una manera, no? Una forma. I una part és això. L'altra part també important per ells que estan jutjats per un tribunal d'una categoria i d'una serietat que ja ho coneixen tots plegats amb els anys que ho fem, i també això els obre portes. I per part nostra, també l'any que ve els oferim als guanyadors un concert. A més, hi ha uns premis importants. Quan el jurat, del que Montserrat Cots també en formarà part, l'ha definit com un jurat de primera. És un jurat de primera, perquè ve gent molt important, ve professora de la Marta Mateu, professora del Liceu, Mireia Pintor, professora de l'ESMUC, de cant, evidentment. Tenim també, aleshores, un coordinador del Liceu, que està a la part, diguem-ne, que trien veus i tal. Tenim també el Pedro Pardo, que és de Lleida, que també és compositor, parla per Catalunya Música, té un programa, i a més és director de la Victòria dels Àngels. Aquest concurs és l'únic concurs de cant líric a les Terres de Lleida i suposa alhora una oportunitat per acostar la música lírica al públic en general. Així ho ha dit la paera de Cultura, Mari Carme Puigpelat, que ha animat també al jovent a conèixer aquest estil musical. Recordar-vos també que és l'únic de la província de Lleida que organitza aquest cant líric, juntament amb altra gent, no? Però aquest és el més important, i si ens animeu-vos, és una part de la cultura que crec que està una mica desfasada o no prou coneguda pel jovent, i amb aquest concurs dels Germans Pla intentarà fomentar, no? I que el jovent hi vingui i participi i li agradi aquest cant. El concurs es va posar en marxa l'any 2002 i a partir de la tercera edició va passar a tenir caràcter bianual. En l'edició de l'any 2021 es van presentar 33 concursants. Es pot tenir més informació al web grupdart4.com.